Intervención es realmente el inicio de una intervención doble de Carles Martín y Daniel Pimentel. Un que guanya escrito como a 3 años el calendario y un otro inspector porque el artículo que estaba preparando va a arribar a temps y pues en realidad a mitges, tot i ser de una temática que compartimos con sovint que hem parlat tantíssimes voltes del calendario que ens trobem identificats plenament i hem volgut fer-la per tant una en el temps de un però fer-la diguem a duo. L'article que jo he fet en concret és endobotànica i divulgació a Diània. Diània com a territori diànic, territori muntanyenc, que arriba fins al cap de la nau i Sant Antoni, tot aquest territori, en el que està pràcticament ubicat el calendari dels Vellans, encara que també en ramificacions fora d'allí, però nosaltres mateixos som de l'Alacantí. És una mena de retrat, intenta ser-ho, dels 30 anys d'estudis i sobretot de divulgació de la natura en aquest territori, que és una evolució, diu que molt, molt positiva. Enllaçant el que dius tu, que també hi ha pinzellades de dir, xer, sembla que moltes coses hem anat a bé. L'Eix vertebrador és un poema, un article, de Teodor Llorente, dels patriarques de la Renaixença, que vaig a llegir-lo perquè és l'eix director, i després ja encallaré per a que enganxi en aquesta visió, diguem, de cabuda de les ciències de la natura en un calendari que a priori uno podria pensar que és la part dels articles literari i que gràcies a la sensibilitat de Joan Josep i de l'equip accepten, cosa d'un país fantàstic, uns altres punts de vista, els d'aquells que tradicionalment diuen que són de ciències, però que és imprescindible, crec, que s'integren plenament en el que podem dir la cultura de lletres. El calendari de Vellans porta ja molts anys, en què això és, diguem, un compromís ferm que es plasma en alguns dels que col·laborem, que no som del camp, literal. Floreta sense nom. Quan passeja pel camp m'agrada infantívola afició collir floretes silvestres quan més silvestres millor. Una trobia amagadeta entre el fullaram del bosc. Quina és aquesta floreta? Li pregunté a un vell pastor. Me contestà, eixa floreta? Una floreta sense nom. Quantes com ella oblidades, desconegudes de tots, velles floretes de l'ànima se mustiguen en lo món. Poetes, reis de la citra, que aneu collint brillants flors, feu replega d'estes floretes sense nom. Això està fet, va morir el 1911, no ha aconseguit la data exacta, però primeries del segle XX. Quan es fa el calendari dels Vellans, fa 30 anys ara, coincidís també amb un llibre que estava escrit per una de les persones que més sap de botànica i que a més va donar el pas a la divulgació, per Manuel Costa, director del Jardí Botànic de València, la vegetació al País Valencià. Era un botànic reconegut. Abans havien fet alguns uns intents d'apropar la divulgació del coneixement botànic, d'allò que la gent sabia, juntant-lo amb el que la ciència, diguem, avançava, per a posar-lo a disposició del públic general. I llibrets com el de Mascarell i Bosch o el meu mateix, de les nostres plantes, són anteriors del 85, és el meu, però el 87, d'alguna manera, se li dona carta de natura a aquest vincle entre la botànica i l'altura, no el va desmuntar, no el costa, i la divulgació al gran públic. Des d'aleshores ara, la evolució ha sigut espectacular.
constant en el coneixement de les flores i la vegetació del País Valencià i en particular en la Marina Alta, la Collà, el Comtat, territori dinàmic, com en els esforços de divulgació que han sabut aprofitar no únicament la paraula escrita, sinó també els mitjans, els nous mitjans de comunicació i de difusió, amb nombrosos noms d'excel·lència. No d'excel·lència.